A Suara Cooperativa, el 88% de les professionals, el 78% del Consell de Direcció Estratègic i el 75% del Consell Rector som dones, amb el mateix escalat salarial tant per homes com per les dones. Una realitat ben diferent de la del conjunt de l'estat espanyol, on la igualtat de gènere continua sent un desafiament. Només un 9% dels llocs de treball de direcció estan ocupats per dones. I quan arriben, cobren una mitjana de 10.000 euros menys que els seus homòlegs homes, és a dir, és un 11,5% inferior. És fonamental reconèixer i donar suport al talent femení a tots els nivells empresarials. Les dones no només aporten una perspectiva única i molt valuosa, sinó que també inspiren altres dones a seguir els seus passos i trencar barreres. A Suara Cooperativa estem orgulloses de dir que tenim un lideratge en femení, un lideratge on la presa de decisions és equilibrada, innovadora i sòlida. És important que el proper 8 de març celebrem els èxits de les dones al món laboral, però també renovar el nostre compromís per crear entorns laborals més inclusius i equitatius on totes les persones, independentment del seu gènere, tinguin l'oportunitat de créixer i prosperar. Decideixo ser dones que decideixen. I tu, què decideixes?